El cicle Un carrer, que ha impulsat la Fundació Oncap, penso que ha sigut molt gratificant per molts artistes del país, perquè és veritat que altres anys s'havia fet el cicle Oncap bàsic i es feia en espais doncs, com esglésies romàniques, i clar, i amb tot això que ha passat del coronavirus i altres coses, doncs clar, no poder-ho fer en espais interiors, han optat per fer-ho en espais exteriors. I penso que això doncs, ha sigut molt gratificat perquè ens ha permès a nosaltres també doncs, poder interpretar, continuar interpretant música. Bé, jo la valoro també molt positivament. Penso que la cultura no s'ha de perdre i malauradament amb el que està passant no hauria de ser així. És a dir, hi ha molts llocs on prohibeixen fer concerts, on prohibeixen fer actes amb multitud de gent, però penso que si les normatives es segueixen al peu i a la lletra, penso que no ha de passar res. I la cultura, doncs aquí, aquest cicle on carrer ens ha demostrat que sí que es podia tirar endavant, tot i fer concerts a l'aire lliure i que no s'aglomeri molta gent. Bé, la Fundació Crèdit Andorrà penso que és una fundació a qui he d'agrair moltíssimes coses en el meu àmbit laboral i fins i tot a nivell d'estudis, perquè és gràcies a ells doncs, que he pogut cursar el meu màster que vaig fer i gràcies a ells també que he pogut fer la doble carrera, i això m'ha permès doncs, tirar endavant tant a nivell d'estudis com a nivell professional. I això és veritat que sempre els hi agrairé.